La via Setè Cel, una via sincerament espectacular. A més, vinc d'un moment bastant crític, mentalment estic bastant fluix per diversos factors que estan afectant directament el meu rendiment esportiu i després d'una molt mala ratxa puc dir que he encadenat el millor 6A que he fet mai. És una via de 32 metres, molt content d'haver-la fet a vista i espero que gaudiu del vídeo. Aviso que és una mica llarg perquè ja veureu que estic lluitant constantment amb mi mateix. Gaudiu la via, ens veiem al proper vídeo i salut! Vinga. Bueno, comencem amb la primera part de l'escalada, que més aviat és una grimpada fins que passes un arbre, que és una mica estretet, i a partir d'allí ja sí que l'escalada és més de placa, una mica de diedre, i ja anireu veient com va. Collons, amb l'arbret. M'agradaria fer un incís aquí i sempre em passa que quan estic caminant amb sabates per la muntanya, sigui grimpant o el que sigui, és com més fàcil caminar. En canvi, quan em poso els peus de gat, ja soc, diguem-ne, més primmirat, no? De dir, a veure, un trepitjo, encara que sigui una grimpada, no sé, és com que, per una banda, agraeixo que tenir els peus de gat per ser més tècnic, i per altra banda dic, ostres, per què ara se'm fa més complicat? Però bé, és simplement una anàlisi. Aquí. I com us he comentat, estic en un moment aquí en què porto ja molts dies sense encadenar res, lluitant contra el meu cap constantment. I a més, aquí encara no m'he xapat amb la primera cinta i, francament, encara que no us sembli en aquest vídeo, la caiguda és maca. A més, tens l'arbre aquest al darrere que dius, ostres. Tot i així, aquí ja veieu que em costa una miqueta, però aconsegueixo ja xapar-me amb la primera cinta i aquí començo a guanyar el primer plus de confiança, perquè us asseguro que porto una ratxa bastant dolenta i arribat a aquest punt encara em pensava que no faria res de bo. De fet, les 4 primeres cintes me costa moltíssim perquè no m'ho acabo de creure, però bueno, mica en mica, recuperant la confiança, agafant de nou rodatge amb les parets i endavant. I si us hi fixeu, estic escalant amb mitjons i és perquè els meus peus de gat bons estan ressolant-se a Cuenca i he d'utilitzar els altres peus que tinc i no em són gaire còmodes, em fan bastant mal els turmells i a part que no acabo de trepitjar del tot bé. Ja sé que no trepitjo bé amb els altres peus tampoc, però diguem-ne que amb aquests no són tan tècnics, diguem-ne, no? I bé, aquí encara estic molt apurat, realment, només estic xapat de la primera, però per fi em xapo de la segona i començo a guanyar més confiança i malgrat la situació en la que estic, continuo, perquè així és la vida, amb obstacles, però s'ha de tirar endavant sempre. Com es nota que no escalo amb els peus de gat bons.
Ja veieu que m'he xapat ja a la següent cinta. Fa una mica de diedre. Totes les mans són bones i els peus també. L'únic que, com que estic faltant de confiança en mi mateix, doncs per això me costa una miqueta més, però lo important és anar mirant-s'ho amb calma, mirant bé els peus, on trepitjar bé i assegurar-se d'aquestes mans que ja us dic que són bones totes, no està sobada la roca ni res d'això, així que avant. atenció, perquè aquí, just després d'haver canviat de cinta, que hi havia una antipànic, que me l'havien posat per si de cas, aquí comença la part realment més interessant de l'escalada. A part de que m'encanta el tipus de roca, el color, que canvia de gris a taronja, comença l'escalada més física, més d'anar tirant cap amunt, més dura, més vertical, i ja ho anireu veient, però és realment molt maca.
podeu veure, el peu dret que tenia abans a la repisa és boníssim, quasi que s'hi pot fer un bivac. Passa que no acabo d'entendre com bascular-me cap allà. Llavors, al final, trobo una mà dreta boníssima, faig una mica de contraposició amb el cos, creuo el peu esquerre i ja sí que puc arribar en aquesta repisa per descansar una miqueta, poder-me xapar i prendre-m'ho en calma perquè encara queda una bona part de la via, sobretot la part de diedre del final ja ho anireu veient, molt maca, una mica exposada també, la caiguda, però és una via de gaudir. La paraula que definiria aquesta via és confiar. Bueno, tornar a confiar seria més aviat una frase. I és perquè, ostres, la veritat que m'impressiona inclús veure el vídeo l'alçada. L'alçada de la via és com imponent. I cada vegada que vinc a aquest sector a escalar, com que hi ha el riu al costat, que fa molt de soroll, digueu-me especialet, però és com que m'imposa molt el soroll del riu baixant, el soroll de l'aigua, diguem-ne. És com que me causa estrès i a la vegada me fa augmentar les pulsacions. Però bé, ja veieu que aquesta part d'aquí fa diedre, has d'anar mirant bé les mans, són bones totes, ja veieu que estan magnesiat, que faig un incís aquí que s'hauria de netejar les vies cada vegada que baixem d'elles perquè si no ens carregarem les parets ja. Però bé, veieu que les mans són totes molt bones i has d'anar posicionant-te bé amb el diedre. Aquí ja estic xapant i continuar cap amunt, que falta poquet, però sobretot també mirar els peus perquè són bons, però has de saber bé com bascular el teu pes amb aquest diedre. I efectivament aquí el peu esquerre havia d'anar a la paret del costat per anar jugant amb aquest diedre. La fissura és molt bona, passa que has d'anar compensant amb l'altre peu. I no és difícil, ja us ho dic, però en el moment en què em trobo personalment fa que tinc la sensació de que me costa més. Perquè físicament tampoc és que em gasti gaire, és més una qüestió psicològica. Però bueno, al final aquesta part psicològica de l'escalada a mi a la vegada la trobo super desagradable i a la vegada m'encanta, perquè és com una reafirmació en mi mateix de que jo també sóc capaç, d'empoderament i és una sensació super xula quan assoleixes l'objectiu.
I tota aquesta part psicològica de l'escalada que em refereixo l'explico més que res perquè jo sempre he sigut una persona molt insegura, que sempre s'ha comparat amb els demés i d'alguna manera m'ha repercutit en l'àmbit esportiu, però bueno, a la vegada ho trobo interessant, no? Per anar entenent-te, per conèixer-te a tu mateix, per saber ser transparent i explicar-li a l'altra gent el perquè de les coses. La veritat que l'escalada en si me fa créixer personalment. Crec que és per això que m'agrada tant. I evidentment no sóc una persona gaire bona escalant, escalo grau baix, però és igual, crec que al final cadascú en el seu grau té els seus propis reptes. Ja falta ben poc per arribar a la reunió. De fet, estic xapat a l'última cinta, que per cert em van posar doble cinta. Ja sé que alguns direu que el mosquetó del final de la primera cinta que està xapada s'hauria de treure per encintar l'altra. Però, mira, va sortir així i va com va. Així que queda l'última part, que és simplement apretar una miqueta, confiança i arribar a la reunió. Ja veieu que déu-n'hi-do l'alçada de la via. Hòstia, és que m'impressiona només veure-ho. Gràcies, com sempre, per haver visualitzat el vídeo. La veritat que molt content d'haver fet aquesta via. Espero que el gaudiu. Ens veiem al proper vídeo i salut per tothom. Després de tants dies,